Solsona Nebot, fill de Pedro Solsona Garcés. Vaig a passar el testimoniatge de lo que li va passar a mon pare. Era el 4 d'octubre de 1947 i aquell dia mon pare va anar a llaurar allí a uns bancals de baix de casa, però allà aproximadament a l'hora de migdia, sobre la 1, es va presentar a la Guàrdia Civil al cap del tenent Lobo. I li van comunicar, o sigui, després de que van allí a casa i tot allò, li van comunicar que se l'emportaven detingut. També se van emportar detingut al veí Tio Manolo, que aquell dia se trobava treballant en la carretera. Se'ls van emportar els dos. Van estar el 4, 5, 6 en la caserna de Vistabella. També he tingut notícies que van ser torturats allí en la caserna de Vistabella. El dia 6, segons testimonis, el tinent Lobo va baixar a Castelló i va tornar a pujar el mateix dia. I el dia 7 de matí, a les 5 del matí, se'ls van emportar cap a Castelló, però a la carretera vella del Pla de Villafamés, a la segona curva, allí van parar el camió i allí els mataren en un bancalet, aproximadament a uns 10 o 12 metres de distància de la carretera, segons testimonis. Un dels detalls, que això no es va poder saber més que per la Guàrdia Civil, però que al baixar del camió a mon pare li lleven la bufanda. I mon pare li va dir, i la bufanda per què no me la dones? I el guàrdia li diu, on van vostès no li fa cap falta. Allí, des de les 6 es va donar el cas que passava un home amb el seu fill en un ramat d'ovelles, que es veu que anaven a fer un traslado a lo que fora, i van sentir estrets i el ruïdo del camió. I es veu que estaven molt prop. I van passar i es van arrimar a veure què és el que havia passat allí i van veure els dos cadàvers allí a la vora de la carretera i en terra. Es van assustar i van fugir, se'n van anar. Bueno, pues van córrer rumors de seguida pel poble que els havien matat, però a ma mare personalment no l'havien dit res oficialment. Però al cap d'un mes la van cridar al quartel i a tot això ma mare tenia temor i li va dir a una veïna que es va trobar, o sigui, a una dona, que eren amigues, que es va trobar aquell dia al poble, però també era masovera, i li va dir que si l'acompanyaria al quartel, que la cridaven per deixar, o sigui, que li cridaven a veure què és el que passava. I la dona aquella també la va acompanyar. I a ma mare li va dir el caporal, li va dir, pase ahí dentro y siéntese, pase aquí y siéntese. Y entonces le dice, pues bueno, a su marido no lo espera, dice que lo hemos matado. Y yo le dije, pues eso es todo. Y pues ya ahora ya se puede ir. Ya levantarse la silla, que ya salía, le dice, lo hemos matado por colaborar con la guerrilla. I bueno, va passar això. També, sobre la bufanda, tinc que dir que va passar els 10 mesos i a ma mare li van enviar un recau que en una casa de Vilafamés li guardaven la bufanda i els diners. Es veu que portava mon pare. Que ma mare no va poder anar perquè tenia molta feina entre els fills, i tota la feina que tenia per casa, doncs no podia anar. Perquè nosaltres érem 5 germans, Trinidad, Ramiro, Dolores, Carmen i jo, que jo tenia 8 mesos. I la major era Trinidad, que tenia 14 anys. A tot això, un mes i mig després, ens van fer evacuar de tots els masos aquells, van fer evacuar la gent. A ma mare també la van fer evacuar, igual que els demés,
i va tindre que... se'n va anar al Puerto Mingalvo, que allí tenia està ahí la mare de mon pare, la meva abuela. I tot allò va ser un enrenau que va ser un desastre en el sentit que ni se podia cuidar bé els animals, ni se podia treballar la terra, ni se podia fer moltes coses que en vida normal hagués anat fent. I també, un mes més tard, l'altre veí Manolo, el mas de Putant, el mas que se troba prop del mas de Montsó, així com a 3/4 d'hora de distància, però ja externa del puerto, perquè el mas de Montsó està a la ratlla d'Aragó, en València. Aquell home també el van detindre a la plaça de Villahermosa, que va baixar aquell dia a Castelló, i al tornar de Castelló, al arribar a l'autocar allí, a la plaça de Villahermosa, allí a peu de l'autocar, li va aparèixer també el tinent Lobo, en 4 o 5 o 6 o 10 guàrdies civils que foren, i també aquest home a hores d'ara està desaparegut. I un altre home també, en Vistabella, que era fuster, que li deien Pifaino, tio Pifaino. Per aquells dies també se'l van emportar, que a hores d'ara està desaparegut. Després vam tindre un testimoni de Vilafamés, que és un home que ja estarà per 93 anys o per ahí, i va dir que va veure carregar els cadàvers allà sobre les 2 del migdia. Va veure carregar els cadàvers d'allí del bancalet aquell, allà sobre les 2 del migdia, en un carro, unes 3 persones, i se'l van emportar cap al cementeri de Vilafamés. Això per una part. Després, per causalitat, allà pels anys 80, allí en el pantano d'Alcora de Maria Cristina, me vaig trobar 2 homes, i xerrant, ens van donar a conèixer, dir-los que era de Vistabella i tal, i entonces me van dir si coneixia el mas de Montsó, i efectivament els vaig dir que era d'allí. Diu, home, entonces va resultar que el xic aquell, que anaia al ramar d'ovelles, que era el menut, que anaia amb son pare, que tindria uns 16 anys, resulta que d'això va ser el que me vaig trobar allí i me va explicar el mateix que havia explicat la gent, els testimonis de tal. Entonces, me va explicar tot això, que van veure els cadàvers i que es van assustar i agarrem mon pare i jo i mon anem, perquè van veure que jo, assustava a qualsevol i que allí havia passat alguna cosa raro. Això per una banda. Adquirim coneixements del que l'havia passat a mon pare quasi més per la gent de fora que per casa, perquè ma mare m'explicava poques coses d'això, no solia parlar massa, però sempre alguna cosa solia anar explicant. Però jo va ser més que res que allò de que tenia 6 o 7 anys i allà potser passaix i hi havia 2 o 3 persones, però este xiquet qui és? Pues este és el fill de Pedro, i allò que deien, Xari, mira el que van fer en el pare este. De tot això jo m'ho anava gravant i després anava preguntant, i així va ser com jo em vaig anar enterant del que l'havia passat a mon pare. Va ser quasi més per la gent de fora que per dins per ma mare. I vaig anar adquirint coneixement que després del que havia passat. També parlàvem amb la gent del que els va tocar passar, dels maquis, de l'evacuació, de la Guàrdia Civil, del que estaven pressionats, perquè tenien sempre una pressió damunt tremenda i que d'alguna manera es tenien atemoritzats. El tema de la llei esta que va traure Zapatero, el president del govern, i aprovat pel Congrés de Diputats, lo de la memòria històrica, i ahir jo tenia certa consciència i vaig voler informar-me, veure com estava tot això. I vam presentar una demanda
una denúncia, com se vulgui dir, però que ens va contestar la Fiscalia que, com havien passat 60 anys, que això està prescrit, i la van arxivar. I després, per una altra part, també un historiador, que no recordo bé ara com el seu nom, de València, en una xarra de les que van fer de la memòria històrica, que concretament va ser en Vistabella, me va traure l'atestat que va fer Teniente Lobo d'eixe assassinat. I me va enviar després una còpia. I l'atestat del Teniente Lobo diu que al trasladar-los de la presó del quartel de Vistabella, de la caserna de Vistabella, a Castelló, a portar-los a la presó de Castelló, que en el terme de Vilafamés se'ls van intentar escapar i es van veure obligats a disparar-los, que es van matar. Això és el que diu el Teniente Lobo en el seu atestat, a part de totes les altres coses, però l'essencial diu això. I bueno, i del Teniente Lobo, pues encara avui la gent que el nomena el recorden malament, per tots els puestos que va passar. Va passar per Llucena, que és el que ho sigui. Estava en el departament de Llucena, que això portava lo de Vistabella, tots aquests pobles, i Llucena es veu que també en va fer de guardes. I ne va fer de guardes es veu que per allà per on va passar. I bueno, i és el que estic dient, encara avui la gent, quan parlen del Lobo, encara s'esbarren. De València, el Teniente Lobo va estar en Galícia, pot ser que fos en la Corunya. I allò va ser quan el colp d'estat el 18 de juliol. I encara recorden, es veu que allí el Lobo a aquestes hores. El Teniente Lobo. Després va ser capità i es va retirar com a coronel, va Xina. Testimonis de Llucena diuen que va ser expulsat de Llucena. I va ser expulsat, diu que no sé quin lío és el que va haver, però que un dia va anar i li va pegar un aguantar sense més a un falangista, allí en la plaça. I es veu que aquell home no va dir res, no li va contestar, no li va dir res, però que després es veu que per allò el van treure de Llucena. Un home que tenia poders polítics del poble i per tant el van treure. Després diuen que quan se va morir que va enviar a Llucena el fill 2 autocars per a portar la gent per a que anirien a l'enterro. Però que diu que els autocars diu que se'n van tornar buits de batido. No van a ningú. Això són testimonis que ha dit per ahir la gent, no sé, quan se va morir el Lobo. Però n'hi ha que diuen que si va morir en Borriana, altres que si en Castelló, no ho sabem. No ho sé. Maximino Lobo Navascues, i nascut en Extremadura. Qui era Pizarro? Era que general, governador i portava tota aquesta zona d'ací. I va ser, es veu que el Lobo quan va vindre cap així perquè era un dels seus de confiança, dels seus homes de confiança. Pareix ser perquè en la fulla de servei se cruzen diverses vegades. I el Pizarro, ja sabeu el criminal que va ser, el general. Tot això de treure la gent de casa més o més que havien nascut en eixe mas i havien viscut allí sempre, que no havien tingut intervenció en la política, com el cas de mon pare o altres, doncs ell es va treure de casa i es va matar. Com mon pare que es va criar allí al mas des de tota la vida, estava ficat allí, doncs, que no va tindre empatx, no em portava. Era una... Lobos, claro que hi havia més lobos. Era la manera d'actuar de la Guàrdia Civil. Era la manera. Allí està, per això està, que allí estava el Lobo, així detrás, així per Albocàsser, per allí estava el Loco, que era un altre... Però el Lobo, a diferència a diferència del Loco, el Lobo és que era militar d'acadèmia. Que el Loco és el que no. El
sargento loco o el teniente loco. Però no coneix el nom. Ahí diu que aquell sí que el coneixien en ma casa, que solia vindre al Mas de Montsó, perquè ma mare es diu Llucena. És que li dient... Joaquín, pot ser Ramiro, estava Ramiro, Joaquín... No sé, no sé si era Ramiro era el pare o era el fill. Bueno, en resumen, Joaquín pot ser que pone, Joaquín, el fill de Ramiro de Follos. Follos és un mas de Llucena. I eixe, jo vaig sentir que sempre diuen ai, mira el xic aquell tan majo que era i tan bromista i tan no sé què, i es va penjar. I ara, si de Llucena, un testimoni d'ell de Llucena, un home ja major, diu aquell no es va penjar, diu aquell va entrar el lobo per allí i per allò dels maquis es veu que li van pegar, van sostrobar bé, i el van posar en una cadira i van pegar patada a la cadira i se'n van anar. I ara que van arribar la gent de casa, se'l van trobar penjat. El tio Manolo del Mas de Butanda, que aquesta gent, que són ahí 7 o 8 de família, alguns germans ja s'han mort, van emplear la cosa de desaparegut. Mon pare va ser la llei de fuga que se l'havia escapat i cada un es va emplear de la seva manera. Aquí. Es veu que allí a l'entrada, que era la cuina del mas, quan van anar allí, que estarien per fora treballant la terra i se'l van trobar penjat. Però és fàcil de veure si l'havien hostiejat o... I clar, no podies dir res. Qui dia que... Això quin any, Toni? També ja pel 47, 48, aquests anys. Després de la detenció i mort de mon pare i fer les evacuacions, van haver detencions massives de masovers. També portats pel lobo. Però això ja ens arribem a l'any 48, perquè com era allò de l'octubre del 47, arribant allà, entrem en el 48, doncs allà per aquell gineu, per aquestes dates, ahir va ser quan van haver en tot l'entorn aquell del Mas de Montsó i tot allò del Puerto, Busquerola i tot allò, a més de fer-los evacuar i tot això, també van haver detencions massives de masovers. I no sé, alguns es van portar a la presó, altres es van tornar a enviar cap a casa, altres tal. Però, concretament, un que li diuen Miguel del Sarsoso, i això me va contar a mi que ell va ser un dels detinguts i els van portar a la caserna de Vistabella. I hi havia aquella nit allí una muntonada, 40 o 50 persones o alguna cosa així. I diu que allà sobre les 11, o entre les 11 i les 12 de la nit, diu que van al lobo i agarra allí a la Guàrdia Civil i a tots els que tenia allí i els va dir, diu, bueno, estos hombres saldrán a las 5 de la mañana. Dice, saldrán para Castellón. Dice, el camión hará 3 paradas. Cada parada se han de dejar unos pocos. Y a la última que no quede ninguno. I bueno, diu que va així, efectivament, el camió a les 5 va així. I diu que va anar baixant per Castelló, i diu, hòstia, doncs, claro, ells se feien la idea que es mataven a tots aquesta nit. I més després del que havia passat amb mon pare i els altres. I diu que a la que es va donar compte, diu que ja es començava a eixir el sol, o a fer-se de dia, i estaven ahí entrant ja a la recta esta de Castelló. I entonces, diu que ells es van entrar una alegria, diu, pues això és que mos ha enganyat, mos porten a la presó,
I això, el tio Miguel, concretament, diu que el van tindre 6 mesos a la presó i li vaig dir, i després què? Però li van fer algun juí o algo? Diu, no, tuvieron 6 meses y a los 6 meses no mandaron para casa, ni juicio, ni... Sí, que suposo que tots aquells pues, un hauria estat 2 mesos, l'altre... A mon tio Manuel, germà de mon pare, en aquelles detencions que van haver massives de masovers, però mon tio Manuel està ahí en el puerto, està ahí vivint en ma abuela, perquè ell no s'havia casat. Quin any? Ix any mateix 47, jo seria pues, un mes més tard, si era octubre, pues, noviembre de l'1. Pues en aquelles detencions, que allí al Mas de Cutanda ne van reunir uns quants, i a mon tio Manuel el van portar a Vistabella. Però d'allí, com feia un mes ja, allí el va interrogar el teniente Lobo. Y mon tío Manuel diu que le va a decir, diu, hace un mes que usted mató a mi hermano. Dice, ¿qué quiere? ¿Matarme a mí también? Y entonces, allí un guardia le dije que le llevaba a comer a los maquis, mi tío Manuel que no, y él que sí, él que no, y bueno, y al final le metieron 4 guantadas y el van enviar cap a casa. Y van dir, vete. I allí a Vistabella hi havia una dona que es deia la tia Felícia, que eixa dona era cosina germana de mon pare i eixa tenia una taverna i sempre mon pare i tota la família, tot això, sempre anaven allí a la tia Felícia, a la taverna, i a més que sempre a comprar el vi, al guardem, el que feia, el que sempre anaven allí. Y entonces el tío Manuel pues va allí a la tía Felicia y dice, pues he tenido suerte, me han mandado para casa. Y ya era tarde. Y la tía Felicia le dice, pues quédate Manuel esta nit así. Y él no, él dice que se'n va anar a escape de Vistabella al puerto en una tirada, però que no es va voler quedar. I això que per la nit està prohibit caminar. La gent tenia que estar a casa antes de que se fuera de nit. Pero allí está el cabo Jorcano, un cabo que encara parlen avui de los Robinqueres. Aquell després el cabo Jorcano va morir a Barcelona. I el cabo Jorcano diu que al veure que havia tornat, va dir, però ese ha vuelto, dice, pues a mí no se me escapa. I allò ho va sentir aquí fora, que va anar i ho va dir a mon tio Manuel. I bé, serien, no sé, 2 o 3 dies després, perquè allò no va passar... Aquella mateixa nit que el van avisar, en l'altre dia, agarra ell i se'n va a Villahermosa, agarra l'autocar, de Villahermosa a Castelló, i agarra el tren i se'n va a Barcelona. I allà que tenia amistats i allí va estar a Barcelona 3 o 4 anys, fins que se passava la cosa. I se'n va anar per eixa amenaça, de que li van dir, diu, pues Manuel, hemos sentido que el cabo Jorcano ha dicho que a él no se le escapas. I aquella, un home li ho van dir, aquella mateixa nit que li ho van dir, ella l'altre dia se'n va anar. I es va deixar pues, a sa mare, allí, que era vella, que per cert se va morir, no va tardar molt en morir-se, i se la va tindre que deixar també. I se'n va anar a Barcelona i va estar en Poble Nou. I es veu que estava allí en una fàbrica que feien espardenyes. I després ell contava les seues conteres de Barcelona, la fàbrica d'espardenyes, i també l'agradaven alguns llibres i entrava a veure per allí que es va portar molts llibres de Barcelona. Però eren llibres d'aixòs que no eren massa llibres de Xina de sants i històries de religions i coses d'aixes, que és el que l'agradava a ell, i d'adivinances. De llibres de bo tenia el Quijote, però se'l va llegir, és el que se'l va llegir. El Quijote, per això ell feia moltes referències de segons Sancho Panza i tal, perquè jo és el que l'agradava llegir-lo, però clar, llegir-se el llibre eixe doncs ja està bé. I van dir que ja s'havia passat lo dels maquis i tot allò, doncs va tornar.
I suposo que haurien tornat pues, a l'enterro de sa mare, de ma abuela i tot això. Contigo Manolo li diuen. Manuel. Manuel. Sí, a la qual ell està de guerra. Està de guerra. Està de guerra està 48. Pot ser que en aquell moment ja haurien llevat l'estat de guerra. Però és igual, d'una manera o una altra n'anaven matant per ahir. Perquè segons per ells, el Mas de los Lores, que està a prop entre el terme de Villafranca i Mosquerola, allí també era l'any 50, i allí al monte també van matar el masover aquell, que era cunyat del tio Víctor del Mas de Navarro, que està a prop del Mas de Musoxeles. I que se'l va portar a la Guàrdia Civil, va matar al monte, i hi havia 3 guàrdies civils. I n'hi havia 2 que no s'atrevien a disparar-li. I va anar un i va dir, si vosaltres no us atreveix, ja lo hago yo. Això també se va dir. I era l'any 50, no era l'any 47. Suposo que tindrien ordres per dalt que tenien que matar perquè els hauria donat alguna vegada menjar maquis o per el que fos. Ell s'ha desaparegut, perquè me va dir Bernabina, la seva filla, ara farà un parell d'anys que li ho vaig dir jo, que ara podien parlar i podien tal, i me va dir, diu, ma mare no va ser mai viuda. Diu, ta mare encara va ser viuda, ma mare no. Això m'ho va dir Bernabina, que viu a Vila-real. I ella, que li vaig dir jo, pues ara podeu, i ella diu, pues ja ho parlaré jo amb els meus germans, però es veu que els seus germans, però que he vist jo, no volen... Però que el tio Manolo aquell dia i la tia Marieta, la seva dona, van baixar a Castelló i al tornar a pujar en la plaça de Villahermosa, allí a peu de l'autocar, a ella la van enviar cap a casa i a ells se'l van emportar, això ho ha dit tot el món, fins ara, tot ho sabe tot el món. I sí que això sí que ja, tenia jo 7 o 8 anys, ja ho diem, la gent. La vella, que també va tindre problemes per ser amics, doncs ell també està desaparegut, que tenia 2 filles que pot ser que siguin de la meva edat que estan a Barcelona. I no han vingut, aquestes xiques no han vingut massa a vista vella. Però han vingut alguna vegada, però no massa. I després, un net, que serà algun fill d'aixes xiques, d'aixes dones, sí que vaig sí en internet que buscar i preguntar a veure el paradero de sa abuela o alguna cosa així.